La diablessa de Fantus. Què, que puc sortir ara? Reina Almora, trobo que us heu excedit. La resistència dels escuts i les armes de Futani no tenen comparació. Afortunadament per mi. Però sempre és un plaer venir a la lluna de Fantus i visitar sa majestat. Us podeu endur el vostre carregament de Futani, home d'armes, tal com hem acordat. Ara deixeu-me. Reina Almora, perdoneu-me, però no ho sé, sembleu diferent. Que us passa res? Per ara, tot va bé. Ens n'anirem a casa. El rei Randor aprecia la vostra amabilitat en donar-nos el metall. Amb el Futani construiré les defenses més fortes d'Etèrnia. Potser sí que t'has excedit, Almora. Però el que ells no saben és que els teus carregaments de Futani me'ls quedaré jo. El que ells s'emporten és mineral de ferro vulgar. T'has sortit amb la teva, Skeletor. Ara deixa anar els meus homes i vés-te'n de Fantus. Em sembla que no m'has entès, Almora. Ara aquí mano jo. Porteu-los a les masmorres i procureu que s'hi sentin ben incòmodes. Però com goses? T'hi hauràs d'esmerçar, Almora. La gent de Fantus no claudicarà davant del teu poder, Skeletor. Tu faràs el que jo et digui. No ho faré. Mai! Faràs el que jo et digui. Com vulguis, Skeletor. No sé què té d'especial el metall de Futani. Tot el que en fan es trenca. Estàs segur que aquestes armes són de Futani? Seguríssim. Jo mateix les he fetes del mineral que vam portar de Fantus. D'acord. Tornem-ho a provar, doncs. Em sembla que me'n vaig endreçar a l'habitació. Orco, espera'm, t'hi ajudaré. No ho acabo d'entendre. Aquest no és pas el mateix Futani que vam provar a Fantus. I si us va enredar l'Almora? Es va comportar d'una manera molt estranya quan hi vam ser. El falcó! Hem d'anar a Calavera Grisa. Haig de parlar amb l'Adam. Oi que ens dispensaràs? Oh, esclar, pare. Vaig a buscar ajuda per netejar aquest escampall. Som-hi! La reina Almora i l'Skeletor treballen plegats. L'Almora sempre ens ha estat amiga. Ara ja no ho és, tot i que és en contra de la seva voluntat. Com ha estat això? L'Skeletor l'ha encantada i ara la controla ella i tot el planeta de Fantus. Doncs l'hem d'ajudar. Pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! Compte amb l'Almora. No et veurà com en He-Man. L'Skeletor se n'ocuparà. Tot i que l'esperit d'ella encara sigui bo. Ho tindré en compte. Som-hi, amics. Hem de tornar a Fantus.
Tila, ens n'anem a Fantus. Tu queda't amb la guàrdia de palau. Oh, no puc venir? Que el príncep Adam s'encarregui de la guàrdia, si és que el localitzem. Sisplau. No, no tinc temps per discutir-ho. Ens hem de trobar amb en He-Man i ja fem tard. Hi haig d'anar. A les portadores. És aquesta. Heu de marxar de Fantus! Sou enemics del regne! No sé qui sou, però aquest és el regne d'Almora i l'hem vingut a ajudar. Jo sóc l'Almora i no necessito la vostra ajuda. Aneu-se'n, encara hi sou a temps. Tu, l'Almora? Això és obra de l'Skeletor. Supergat! El Supergat ara és el meu presoner. Deixa'ns en pau, He-Man. No em pots derrotar. Hem vingut per protegir-te, Almora. L'Skeletor em dóna tota la protecció que necessito. Almora, ara la teva màgia és malèfica, però t'ajudarem. T'alliberarem a tu i Fantus, tot i la maldat de l'Skeletor. He pensat que potser us faria servei. Tila, has desobeït les meves ordres. Però, pare... No l'hauries d'haver desobeït, Tila, però gràcies. En parlarem després. Ara l'Almora ha fet presoners en Supergat i l'Stratos. Hem de mirar de desfer l'encanteri de l'Skeletor. Allà és on refinen el metall, i el castell de l'Almora és just damunt. Sé d'un camí que va de la refineria fins al castell. Som-hi, doncs. No corris tant, Tila. Primer hem de buscar unes disfresses. Vinga, per aquí. Mireu, els conductors d'esclaus empenyen els treballadors amb un camp de força. Això no pot ser. Paciència, He-Man. Cada cosa a la seva hora. És l'home mar de la colla de l'Skeletor. Cap allà, gandolàs, o et tancarem en un sarcòfag de fotani com aquests 4. Ah, He-Man!
quin premi que tindrà l'Skeletor. He-Man! Ah, ja et tinc. Era massa per lluitar-hi. I, a més, sabia que t'agradaria saber les bones notícies. Tinc en He-Man. Com t'ho has fet? L'he tancat en un sarcòfag de futani, Skeletor. No em podrà sortir mai. Ho pots comprovar. He provat de congelar-lo, d'escalfar-lo. No hi ha res a fer. Jo també ho he provat tot. El futani és el metall més fort de l'univers. Mira que bé. Els altres no seran cap problema amb en He-Man fora del pas. En fi, val més que rumiem alguna cosa. Ja saben que som aquí. Suposo que l'únic que podem fer és traslladar en He-Man a Eternia. El pla és aquest. M'ho hauria d'haver imaginat. No hi ha res més fort que en He-Man. I ara què? Mentre tu i l'home llangardaix busqueu en Supergat i l'Stratos, la Tila i jo ens arribarem a l'habitació de l'Almora. Recordeu que aquest és el castell d'una diablessa encantada per l'Skeletor. Vigileu! Es pensen que poden deslliurar l'Almora de la meva voluntat. Sense en He-Man és meva! Oi que sí, bufona? No, Skeletor. Em sembla que el meu encanteri sobre l'Almora s'esveix. Tant se val, perquè ara ja controlo Fantus. Concentra't, Almora. Mira d'alliberar-te. A veure si pots sortir d'aquí, He-Man! El teu control del meu regne serà poc durador. Ja t'ensenyaré de qui és el regne. Braç fort, home mar! Agafeu-la! Així que encara et penses que em pots desafiar? Ja! La força no et servirà, Almora! Ara no tens en He-Man per salvar-te. Com pots veure, el teu He-Man és tancat per sempre més en un dels teus sarcòfags de futani. Mira darrere teu. T'hauràs d'enfrontar amb en He-Man malgrat tot. No, ho hauràs de fer tu, bufona. L'odi que sents per mi treballarà a favor meu. Cada vegada que miraràs en He-Man em veuràs a mi i pensaràs que sóc jo. Veniu, ximples! Ei, deien que eres perillós, però no ets més que un gatet gros. Em sembla que els hem trobat. Tu ves pel de la dreta i jo pel de l'esquerra. Entesos? Em sap molt de greu deixar-vos cap per avall, nois. Però és que ens n'hem d'anar de seguida. Friso per veure què passa quan ella mira en He-Man i la pobra es pensi que ets tu! M'odia tant que ben segur que el farà miques i ell segurament no el serà un dit contra ella.
Ves-me al darrere. Ja no sabem què podem esperar de l'Almora. És sota l'encanteri de l'Skeletor. Som aquí com amics, Almora. Esperava amb ànsia que tornessis, Skeletor, perquè t'ho diu més cada cop que respiro. Almora, no sé quin poder té l'Skeletor sobre tu, però sóc en He-Man, el teu amic, no el teu enemic. No sóc cega. Et veig i ets l'Skeletor. T'haig d'aturar, sigui com sigui. Tela. Així que l'Skeletor també t'ha fet l'encanteri. Hauré de lluitar contra tots dos. No seria mai l'aliada de l'Skeletor. No veieu que aquest home és en He-Man? Només veig l'Skeletor. Escolteu, Almora. Sou una reina de la màgia. I en màgia sabeu que el que veieu és el que el mag vol que veieu. Vinga, ens en ocuparem nosaltres. Almora, el vostre esperit és més poderós que l'encanteri de l'Skeletor. Què és això que veig? Dos Skeletors! Només hi ha un Skeletor, Almora. I és aquest d'aquí. Tots junts ens en desempallegarem. Almora, no et deixis guiar per l'encanteri de l'Skeletor. Prou! M'ocuparé de tots dos! Desfés l'encanteri de l'Almora. Què? I que s'acabi la gresca? Ara una mica més de gresca. Mira-te'l al teu enemic, Almora. Què faig ara? Qui és en He-Man? Recorda l'huracà màgic, Almora. L'huracà màgic, dius. Sí, ja me'n recordo. Només en He-Man pot partir les cadenes de Futani. He-Man. Per tant, tu ets l'Skeletor. Allibera la reina Almora de l'encanteri o estaràs lligat per sempre més. He-Man, ara ja et veig. Un dia ho aconseguiré, He-Man! Fantus torna a ser governat per la nostra bona amiga, la reina Almora. Visca l'aliança entre Eternia i Fantus! Gràcies, He-Man, per ajudar a alliberar Fantus del poder malèfic de l'Skeletor. I Tila, gràcies per ajudar-me a veure el poder real de la màgia. Pela totes aquestes patates. Esperem que això ensenyi a la capitana de la guàrdia que quan s'ordena una cosa s'ha d'obeir sense falta. La reina Almora s'ha alegrat que hi fos. No crec que m'hagis de castigar per això, pare. Mira, si et serveix de consol, Tila, no et castiguen només a tu. Ens castiguen a tots per haver desobeït el teu pare. Així, tastaré les teves patates. M'agradaria parlar-vos un moment de la seguretat. Quan anem a la platja hi ha vigilants que s'encarreguen de la nostra seguretat. Hi ha guàrdies de trànsit que són al carrer pel mateix motiu, per protegir-nos a tots. Tot això està molt bé, però no podem comptar que sempre hi haurà algú disposat a protegir-nos. És per això que hem de pensar sempre en la seguretat i no arriscar-nos mai. Tant si travessem un carrer com si conduïm un cotxe. Vigileu!